El Club Natació Sabadell de Quim Colet va estrenar-se en Lliga amb victòria davant Tenerife Echeide per 17 gols a 12. La Fine Network Aquàtics va acollir el primer partit de l'equip a la màxima categoria nacional, que enguany canvia de format. Les victòries sumaran 3 punts a la classificació i l'empat se solventarà en penals i repartiment de 2 punts pel conjunt vencedor dels llançaments i un pel perdedor. El maig va començar amb una estiva i arronsa. Els canaris, que disputaran l'Eurocup, van mostrar una gran carta de presentació per marxar amb un 5-5 després dels primers 8. Durant el segon temps, els locals i campions de la passada Lliga regular van pitjar l'accelerador amb un parcial de 4-1. A la represa, però, van aconseguir donar el cop definitiu sobre la taula. El planter nedador, plenament renovat amb 7 cares noves, va adjudicar-se el subcampionat la temporada passada en detriment del sempre rival a batre, l'Atlètic Barceloneta. L'equip s'ha de conèixer més, això. Necessitem temps, com estem fent, per treballar totes les situacions tàctiques individuals, sobretot defensives, també en atac, però en atac el talent ja que tenim és molt important. El que passa és que repetir algunes coses que vam fer l'any passat doncs seran complicades. Precisament, una de les incorporacions, el madrileny Alberto Barroso, es va convertir en el màxim anotador amb 4 dianes. De momento llevamos 2 partidos oficiales, los 2 con victoria. Espero que buenas sensaciones, pero falta mucho. Somos un equipo nuevo y debemos trabajar todavía en ello. Un campeonato diferente, ya lo conozco, son bastantes años y con muchas ganas, sobre todo, de hacer algo grande con este club. Amb el Brescia de Champions a l'horitzó, com també la Copa Catalunya i la Supercopa d'Espanya, el pròxim partit els enfrontarà a Mataró aquest mateix dimarts a Can Llong.